Parlar i l'ocell cantar. Aquesta és la primera vegada que he dormit bé des que era una nena.
diré. Hi ha gent a qui podem anar, si, si entre els dos no ens sabem prou. Hi ha gent, si d'una manera, si de veritat ho desitja. El que passa és que no saps com. I jo ho desitjo. I penso que tu també. Vols presentar el meu web? Esclar, vull dir, no, vull dir, no puc. Quin és el problema? Cap. Quin és el problema? Ja t'ho he dit. Has dit què? Sobre el meu pare. Bé, ja m'ho has dit? No, no es pot fer una cosa terrible, Dani, i no ser castigat. Vaig ser jo qui ho va fer. De què estàs parlant? Vaig fer una cosa dolenta. Molt bé, vas fer una cosa dolenta, ja m'ho has dit. I ningú, ningú no em va castigar. Bé. No està bé. Vaig fer una cosa dolenta i ningú no em va castigar de manera que és amb mi. No t'entenc. Vaig fer una merda de meu pare. I de mi també. Tot estava a la pena. La meva mare fa veure que no ho sap, però sí que ho sap, perquè fa molta pudor. La puc sentir pregant sempre, boja, ja m'agrada oracions com agulles. I quan no prega, mira al seu voltant, com si hagués perdut alguna cosa, però no ho sé res. I no vol mirar-me. El terra m'apareix qualsevol cosa menys a mi. I el meu nen. Vaig fer això i tenia un nen. No es pot fer una cosa tan horrible. Res serà feliç per culpa meva. Aquesta és la meva casa. És la meva merda. I no puc deixar aquesta casa perquè és el meu crim. Això és una bogeria. I què? Que sigui una bogeria no vol dir que no sigui veritat. Vaig fer el que vulguis. Vaig fer el que volia i vaig carregar tota la meva família. No vull escampar el meu perill més enllà d'en jo ho fer. Em sents? S'ha acabat. Ja he acabat de fer-ho tot. Ahir la nit vaig sortir perquè no podia suportar estar en aquesta habitació per més temps. Ni estar amb mi mateixa per més temps, ni sola per més temps. I vaig parlar amb tu, perquè havia de parlar amb algú. Algú. I allà estaves tu, tan fotut, que potser m'escoltaves. Roberta. No, i em vas escoltar. I et dono les gràcies. Perquè aquesta nit he dormit tan dolçament per primera vegada en 7 anys. Perquè vas ser bon vi i em vas parlar molt tendre. Però diu, això és tot. Això és estrictament un merdar. Aquesta és la meva casa. És la meva casa. I jo la viure. Jo te'n trauré. Oblida't, no passarà. Ho faré. No pots. T'estimo. Només dic això per les teves pròpies mullades, per les privades. Tu a mi no em coneixes. No es pot conèixer algú tan ràpidament. Hòstia, ho vaig dir ella i t'ho dic ara. Estic boja. I et diré una cosa que encara no t'he dit. Soc dolenta. I la mare et passis. Tinc maldat en mi. Vaig fer el que vaig fer a la meva família, perquè hi ha un gran sentiment malint dins meu, que li agrada trencar i fer mal. I et podria trencar i fer mal de la mateixa manera. De la mateixa manera que ells. No podries. Tu no ets res. I una merda de gosa a les meves sabates. Fuig d'aquí, imbècil. Les boixes baralles. Torna de la cova on vas sortir a l'Ostalanda. Ves a fotre't d'hòsties contra la paret. Ves a veure com la mirada de la teva mare vomita les seves tirades tripes. Bèstia de merda, bèstia de merda. Només havies de fotre la porca. I si jugaves amb les cartes, t'havies endut una esmorzada de franc. Però l'has besat! No, merda, vés-te, no, no, merda. Vés-te, vés-te, vés-te. Vés-te, pallasso. Fota el cap d'aquí i deixa'm. Deixa'm en pau! No sóc massa com la gent, però... Però t'he de dir una cosa boja. A tu. M'has de deixar que te la digui.
Jo? Jo et perdono. Què? Et perdono tot el que has fet. No pots fer-ho. Has de deixar-me, he de ser capaç. No puc. Has de sortir-te'n, treure't de tu. No saps què dius. Sí, sí que ho sé. M'has dit el que vas fer i no m'importa. I no hi ha ningú més. I succeirà. De manera que ho faig. Et perdono. Estàs perdonada. Què et penses? Que ets un capellà? Sóc el que he de ser. I ja s'ha acabat. T'has sentit malament durant massa temps. Un temps massa llarg. Vas fer una cosa dolenta i t'has estat colpejant el cap. T'has estat colpejant el cap durant un temps massa llarg. Has pagat el que vas fer. Per això em vas tenir. Per això em vas dur aquí. Sabies. Sabies que ja havies pagat. Per això em vas explicar la teva cosa dolenta. Tu no pots perdonar-me. Sí, sí que puc. No! Això és pel que vas fer, Valer. Aquest és el teu càstig. Sí, ho crec. De veritat que sí ho crec.